Hola a tothom. Bé, abans de donar pas a les nostres convidades d'avui, us recordarem una mica el funcionament de la compra conjunta que llançarem ara per Nadal, que serà una manera d'estalviar i alhora donar suport a productors del territori. Des del dia 2 de novembre fins al dia 30 trobareu a la web de Fem País un seguit de productes de diferents categories que tindreu un plaç de temps d'un mes per poder comprar. Llavors, quan els compreu, us arribaran a casa un cop finalitzi la venda. A canvi d'esperar-vos aquest temps per rebre els productes, els productors ofereixen un seguit d'avantatges, com poden ser visites a cellers, visites a tallers locals per veure com fan la producció textil, complements, objectes, petits vídeos, entre d'altres coses segons el productor. I res, avui ens acompanyen la Jordina i l'Aida, unes joves emprenedores del Priorat. Aida, si no m'equivoco, tu vas marxar una temporada a Austràlia a fer com una parada tècnica, diguéssim. Explica'ns una miqueta què hi vas trobar allà per tornar i tenir ganes de continuar amb el negoci familiar. A veure, bueno, tot s'ha de dir, allí es viu molt bé, però després d'estar allí una temporadeta una miqueta llarga, pues, tota la vida he viscut aquí al Priorat, és la meva terra i ho trobava a faltar. I llavors va sorgir aquesta oportunitat de venir al Priorat i va ser quan vaig decidir pues, tornar i agafar, bueno, continuar amb el negoci de venir al Priorat, que l'havien engegat la Gemma i la meva mare, les dues són d'aquí al Priorat també, i bueno, aquest va ser el principal impuls. Molt bé. Què creieu que ha canviat a l'empresa des que ho heu agafat les noves generacions? Bé, Nina Priorat va començar sent una mini empresa, no?, que portaven la Gemma i la Teresa aquí al Priorat i tot era més casolà i sobretot feien molt venda a botigues, no? Venda offline. I llavors des que l'Aida ho va agafar, el que ens hem interessat més és en tirar endavant la venda online, no? I que el producte vagi directament de les nostres mans a les del client o la clienta final, no? I bé, això impulsar sobretot tema de xarxes socials i per arribar a aquesta venda online que és el que ens dediquem ara. Modernitzar una mica l'empresa, no?, al final. Sí, digitalització, principalment digitalització de tot el negoci. Molt bé. I ens podríeu fer 5 cèntims de com elaboreu aquests productes? Perquè tinc entès que es fan amb ingredients totalment naturals com raïm, avellanes... Sí. A veure, aquí és molt important especificar que són naturals i ecològics, perquè tu pots trobar un producte al mercat que és natural però que no és ecològic. Llavors, les nostres matèries primes, la base de les nostres matèries primes surt d'aquí al Priorat. Tenim la gamma de raïm, la d'avellana i la d'oli d'oliva. Llavors, el raïm, què fem nosaltres? Agafem la brisa del raïm, que seria una vegada estat premsat per fer el vi, el que podríem dir que la gent rebutjaria. Nosaltres agafem això, ho esterilitzem, ho portem al laboratori, ho tractem i d'aquí traiem els nostres extractes per fer tota la gamma de raïm. L'oli d'oliva el comprem a la cooperativa, una de les primeres de Catalunya, la cooperativa d'Ulldemolins, la de Sant Jaume, en fer oli ecològic, i l'oli d'avellana el triem de la DO de Reus. Llavors, aquests 3 ingredients són les bases dels nostres productes. A partir d'aquí formulem, fem unes fórmules de qualitat molt bones, vull dir, realment centrades en cobrir necessitats de la pell, ja siguin de pells seques, pells mixtes, pells greixoses i diferents preocupacions que tenim per la pell, no? Aquest és el nostre principal objectiu. La nostra missió és ser molt transparents en tot això i és sempre donar la màxima informació d'on traiem els nostres productes. Sempre mirem de treballar amb productors de proximitat, ja sigui no només pels ingredients, sinó també pel tema d'envasat, packaging, tot això també ens interessa que sigui d'aquí, passant pel disseny. Vull dir, també l'intentem, la dissenyadora, per exemple, també volem que sigui de proximitat i sàpigui què vol dir viure al Priorat. Això per nosaltres és important. Exacte. Una filosofia molt de fer país, no? Podríem dir que sí. El producte volem que estigui completament d'aquí i realment mostri... És que aquí hem d'arribar a un punt de pensar que els nostres cosmètics estan fets amb productes d'aquí, el producte d'aquí és de molta qualitat. I a vegades comprem
altres productes que els seus ingredients venen d'Àsia i no tenen la qualitat dels que fa la nostra pròpia terra. I això s'ha de valorar i no li acabem de donar el valor que té. I a més, que per nosaltres també és molt important tot el tema de la sostenibilitat. Llavors, que les matèries primes siguin d'aquí a casa nostra, que els nostres proveïdors i tots els que participen en el producte final siguin d'aquí, és que no hi ha res més sostenible que això, al final. Per nosaltres és molt important, a part de la qualitat, perquè les qualitats que tenim aquí a casa són boníssimes, tot el tema de la sostenibilitat, que és molt important. Llavors, els principals conreus que hi ha aquí al Priorat són aquests tres: avellanes, oliveres i per excel·lència el raïm. I ecològics. Sí, i totes les nostres produccions són de productors ecològics, és a dir, com dèiem, el raïm, el productor de raïm, ell fa vi ecològic. Les avellanes són totes ecològiques i l'oli també. Perfecte. Al final acaba sent una fórmula perfecta per fer cosmètics, que és el que ens posem a la pell. Després, els altres ingredients, podríem dir la manteca de karité, que també són tots ecològics, o intentem que amb la màxima proporció siguin ecològics. Molt bé. I què oferiran Nina Priorat? Amb quins productes sortireu a la gran compra conjunta? Bé, doncs, com veieu aquí, els tenim aquí. És la nova crema facial de raïm i la pastilla de sabó sòlida, que és facial i corporal també. I doncs són dos productes de raïm que nosaltres els hem fet com amb un pack, que diem el pack facial, perquè el raïm té unes altíssimes propietats cosmètiques i és molt bo per tot el tema dels antioxidants. Té uns antioxidants molt potents. I llavors, com nosaltres busquem, sobretot a la pell de la cara, que és la que ens cuidem més, busquem els productes més antioxidants possibles. Llavors, fa molt poquet, farà menys d'un any, vam treure aquesta nova crema facial que hem aconseguit que tingui un extracte de raïm molt més potent que el que estàvem utilitzant fins ara, com el que he comentat, perquè ens cuidem més la pell de la cara i volem que sigui més potent, és aquesta. Realment volem més concentració, és a dir, quan et vols cuidar la pell de la cara, vols molta més concentració d'ingredients estrella, per dir-ho així, que quan et cuides la pell del cos. Llavors vam formular aquesta crema amb uns alts concentrats d'extracte de raïm i d'oli d'avellana, que és un antiinflamatori també, i és un oli que és sec, llavors va bé per tot tipus de pells perquè no tapona poros. I vam fer aquesta crema que està sent tot un èxit, la veritat. I la textura és molt bona, l'olor és olor a roses. Sí, i bàsicament el que oferim és aquesta nova crema facial i la pastilla de sabó per fer una mini rutina de rentat i hidratació. I la veritat que realment amb aquesta crema és molt, molt completa i amb un parell de productes en tens bastant suficient per fer una rutina bàsica de cara, sí, amb aquests dos productes. Molt bé. I entenc que és tant, perquè potser qui us estigui escoltant diu, ostres, jo és que tinc un tipus de pell més greixosa o més seca, serveix per tots tipus de pell? Tot tipus de pell. Quan ho vam formular ho vam fer de tal manera que fos apte per tot tipus de pell, perquè si no et trobes moltes vegades que acabes tinguent, si tens una família a casa, 700 pots, vull dir, cada un el seu potet, I moltes vegades, si la formulació és bona, podem adaptar a quasi bé tot tipus de pells, a no ser que sigui un extrem molt heavy, se pot arribar a adaptar. Llavors, vam formular-ho d'aquesta manera. O sigui, el bo d'aquests ingredients que utilitzem nosaltres, per exemple, l'oli d'avellana, és que és un agent, un actiu molt beneficiós per tot tipus de pells, és a dir, és calmant, no és comedogènic, vol dir que no tapona els poros, per tant, nodreix a les pells greixoses i no els hi fa grans, calma moltíssim, o sigui, és un agent supercalmant, per tant, pells sensibles, pells molt seques que a l'hivern, quan fa tant de fred que se'ns escama la pell, crema i calma el moment i t'hidrata, a més, perquè a part de l'oli d'avellana, doncs té el karité, que el karité és un agent molt hidratant, molt nutritiu, bo per tot tipus de pells, tampoc tapona els poros. I després tens tot el tema, a més, dels antioxidants. Llavors, són uns ingredients superversàtils que s'adapten a les necessitats que tenen les pells. Ja ho vam buscar així, de fer una crema bàsica, molt hidratant i nutritiva perquè tothom la pugui fer servir i no haver-ne de fer 5 de diferents. Perfecte. Molt bé, noies. Per anar acabant, sabríeu dir-me per vosaltres què és fer país? Per nosaltres fer país és
principalment consumir producte de territori, no? De proximitat, fet aquí, fet a casa, on tot, no? Tot ho hem fet gent del país, vull dir, sabem més o menys les necessitats a cobrir del nostre medi ambient, com el volem respectar. Llavors, jo crec que això és el més primordial, no? Consumir tot de proximitat. No només perquè nosaltres ara estem aquí, sinó quan tu vas a comprar verdures, no es tracta d'anar a una gran superfície. Si pots anar a la verduleria del costat de casa, doncs molt millor. No? Nosaltres funcionem una mica així, no? Nosaltres som de poble, també ho hem de dir. Llavors, aquest tipus de funcionament el tenim molt arraigat a la nostra manera de viure. Sí, sobretot és això, no? Buscar en el tema de la cosmètica, com hem comentat abans, no? Tens uns productes d'altíssima qualitat que, doncs, no sé, busques un antioxidant, no? Tens el raïm aquí al costat de casa, perquè te n'has d'anar a buscar no sé quina fruita exòtica, no? Quan tens aquí produccions boníssimes, no? Al costat de casa. Llavors, intentar, no? Sempre que puguem, tirar de producció de casa i... Com, perdona? Tenim una riquesa excepcional aquí. Sí, i després la volem preservar, no? Llavors, si tu consumeixes producte d'aquí, la traçabilitat d'aquell producte és molt més transparent, no? Quan nosaltres comprem, ficant el cas de la cosmètica, productes que porten segons quin ingredient, costa més veure la transparència de segons quin ingredient, no? Al final, bueno, simplement això, no? Fer país, ajudar els de casa en aquest sentit. I tant, i tant. Molt bé, m'ha alegrat molt conèixer-us, que ens expliquéssiu una mica el projecte de Nina Priorat. Recordeu que trobareu el pack facial de Nina Priorat a la compra conjunta a partir del dia 2 de novembre. I res, si voleu afegir alguna cosa, ara és el moment. Si no, doncs ho deixem aquí. No hem comentat, no?, que amb el pack, aquesta cosa que donàveu d'extra i tal, nosaltres el que oferim és que està aquí al darrere, a veure, no sé si es veu amb si no t'has d'arribar al davant, aquesta bossa d'aquí, no? Està feta de cotó ecològic i tinta, i llavors les impressions, el disseny realment mostra part dels ingredients que nosaltres fem servir. Perfecte, no, sí, és un disseny xulíssim. No sé si vols que l'apropem o alguna cosa. Sí, si vols, sí. Perquè, a més, és un disseny molt xulo. Sí, vam fer un disseny... A veure si es veu així. Són les plantes que estan dintre els nostres cosmètics. Vam agafar totes les plantetes que fem servir, com la rosa mosqueta, la manzanilla... La borratja, pino blanco, no? Un disseny original i doncs les plantetes aquestes com a obsequi per la gent que s'anima a provar la nostra cosmètica. A veure si és veritat. Doncs res, com us deia, m'alegro d'haver-vos conegut i haver pogut parlar amb vosaltres i ens veiem a la propera. Igualment. Gràcies. Vagi bé. Adéu. Adéu.